Les noves tecnologies també ens poden ser útils a l'hora d'anar a buscar bolets. Les plataformes iOS i Android disposen d'aplicacions per a smartphones que ens ajuden a identificar les diferents espècies i els llocs on les podem trobar. Així tenim Troba Bolet, una aplicació catalana que presenta els diferents llocs on trobar bolets al nostre país. Gràcies al GPS, ens guia pels camins de muntanya i després ens marca els punts on en anys anteriors s'han collit bolets i el seu tipus. Altres aplicacions interessants són Identificación de setas o boletus, que mitjançant una sèrie de preguntes ens permeten esbrinar de quina espècie és el bolet que hem trobat. També disposen d'un important banc de fotografies de diferents espècies i la possibilitat d'ubicar-los en el mapa a través del GPS.